passem a les conclusions. A veure, cridaré a una de cada grup que hàgiu decidit que fa les conclusions i comencem la feina. A veure, el grup de col·locació, bueno, de socialització, etc. Qui heu decidit que feia les conclusions? Si algú del grup... Ah, si algú ja està més de punt... Bueno, jo estava fent de moderadora, però... Ho sé, que després també, segons el temps que tinguem, potser pot participar més gent. La nostra grup de treball es deia Socialització i Coeducació i ha estat molt interessant, primer, que hi ha hagut moltíssima participació, que hi havia perfils o gent molt diferent, d'acord? Que gent que està a la pràctica, gent que està en el món de la investigació, gent que està més avesada amb la realitat directa, no? de les persones que estan en aquestes situacions. Molt interessant, molt divers, molt participatiu, vamos, que al final he hagut de marcar els temps perquè si no arribàvem aquí. I així, com a idees claus que podríem compartir, és, primer de tot, que hi ha, amb el tema de la socialització, que hi ha una idea en què existeix la socialització d'atracció a la violència, per tant, que aprenem en tots els processos de socialització, aquí influeix tot el que tenim al voltant contínuament des de que naixem, els mitjans de comunicació, l'escola, la família, tots els nostres contextos, on hi ha uns models violents que són els que otorguem aquests valors d'excitants, atractius, d'acord? I tots uns altres models no violents, però que són poc atractius, poc excitants, d'acord? Amb aquesta relació. Hem parlat també, molt interessant, del tema de les noves masculinitats i de masculinitats alternatives, de models d'homes i models de relacions diferents a les tradicionals i violentes. Una altra idea clau és el tema de les interaccions, que amb les interaccions podem transformar aquelles relacions que tenim o aquelles experiències que vivim i com ens fem idea de les relacions que volem. Un tema molt interessant també que ha sortit, que donava molt per parlar i que segur que té molt a dir més en el futur, és el tema de la solidaritat femenina i com, doncs això, moltes vegades, no? Entre les mateixes dones, en diferents situacions, siguin laborals, siguin de relacions, siguin educatives, no hi ha aquesta solidaritat per recolzar-se i superar aquelles dificultats, sinó encara de més matxaque, no? I una realitat que ha sortit era des de diferents àmbits de la societat la necessitat, no?, de tenir respostes al tema de com educar, com arribar, no?, a la societat, doncs per això, perquè hi havia dubtes des de les pròpies famílies, des dels propis professionals, des de l'interès, no?, dels nois i les noies adolescents a com fer amb els temes de les relacions i amb el tema de l'educació, no? I per tant, la implicació de tota la societat en aquesta transformació, no? Podríem dir com a conclusió de la implicació de tota la societat en canviar, en com ens eduquem, en canviar com ens relacionem, com interaccionem els uns amb els altres, d'acord? I sí que molt interessant, com a petició per pròxims fòrums, que ja esperem que es fa directament, és que es treballi el tema també de la gent gran, amb temes de violència de gènere, i també el tema de la diversitat sexual. Per tant, poder incloure diferents col·lectius que moltes vegades són silenciats i doncs, que reivindiquem que es tingui també un espai per poder parlar d'aquest tema. Sí. Moltes gràcies. Si us sembla, passem als tres grups i després fem el col·loqui. Val? El grup de sanitari, de salut. Bueno, la nostra taula era la violència masclista des dels serveis sanitaris. Ha estat un grup també divers des d'edats i de diferents professions i estudis. Una de les coses primeres és, potser, amb la presentació ha quedat palesa de més, que la violència de gènere és una epidèmia, és un problema a nivell mundial d'una intensitat molt greu.
que els serveis sanitaris han d'estar molt implicats i que són una porta d'entrada clau perquè en qualsevol moment de la vida les dones entraran, es posaran en contacte amb els serveis sanitaris. Per tant, cal sensibilització dels professionals, cal formació per atendre, per saber com abordar, com detectar, com atendre, com ajudar a recuperar-les, com ajudar amb l'acompanyament. Per tant, ha quedat molt clar per part de tothom que es necessita formació. Les persones que hi havia, que eren estudiants, ho han deixat molt clar també, que no saben què fer, no? Si en la seva professió futura, no? Troben algun cas, no? Si detecten què fan amb aquella dona, què fan si ho reconeix, què fan si no ho reconeix, no? Això són problemes que es plantegen en la vida professional i doncs hem repetit un altre cop que és formació i formació. També s'ha demanat, s'ha suggerit que podria ser important, beneficiós, que hi hagués grups especialitzats amb l'atenció a les dones víctimes de gènere. De fet, les comissions, els protocols, el treball en xarxa ja intenta treballar específicament amb el cas, amb aquests casos. Bueno, s'ha reforçat la importància de la formació específica, no? I de grups específics per tractar els casos. També en aquest apartat s'ha parlat de la desprotecció, no solament de les víctimes que la tenen, de l'entorn, sinó també dels professionals que a vegades doncs, si fan una denúncia, si fan un informe, probablement no és habitual, però alguna vegada pot passar que estiguin desprotegits, que se'ls citi al jutjat, o també ha sortit el comentari, per exemple, de professionals que estan treballant en cases d'acollides que no tenen seguretat i que, clar, són un entorn vulnerable. Això també s'ha recalcat. Després, també s'ha donat molta importància a la formació ja no de professionals, sinó també a l'educació. Bueno, això és el tema principal, no? El problema és un problema de societat patriarcal, de model de societat masclista, això és, no, el primer, no? Jo crec que a la taula ha arribat a aquesta conclusió perquè ja ha sortit nata. I la necessitat també que s'ha d'educar. Nosaltres, bueno, es reconeix que s'està fent molt treball assistencial, no? D'ajuda a la víctima, detecció, acompanyament, potser atenció, recuperació, però si no treballem l'educació paral·lelament, no? Un model que transformi la societat, el que tindrem seran estadístiques que ens aniran donant els números cada any, no? Però que realment serà un degoteig continu. Aquesta aixeta no es pararà. No? Hem d'anar a transformar la societat. Això estem d'acord i, a més, és que ho hem fet palès perquè amb el grup de gent que havia més jove, que eren els estudiants, ells mateixos reconeixien en el seu entorn actituds no? de control, no? de violència masclista en forma de control o en forma de insults, humiliacions, no? Entre una espècie de broma o no, però que existeix. No? O sigui que està molt clar que l'educació és bàsica, tant en l'ensenyament com en la família. No? I això seria potser el més per finalitzar. El que sí potser és important, tornant a les dificultats quan es fa detecció o abordatge de com fer-ho o amb aquestes dones que ho reconeixen que no, sí que hem volgut ressaltar que és important i crec que tots ho entenen així, doncs que sempre els professionals hem de tractar aquestes víctimes amb entorns privats, acollidors, donar-los el seu temps, escoltar, ja és la primera teràpia. Això també és important, no? El tracte com a professionals, quan estem en contacte amb les víctimes, això també ha quedat
molt resaltat. I penso que tot és, ja està tot, que han estat aquestes. Moltes gràcies. Ara passem a l'últim grup, a veure del feminisme que fa en relació a la violència de gènere. Moltes gràcies. Hola, en el nostre grup de treball hem tractat sobre en quin moment es troben els feminismes i com es poden relacionar amb la lluita contra les diferents violències de gènere. Nosaltres, per poder treballar de forma efectiva, ho hem estructurat en tres propostes. La primera era com actua el feminisme contra la violència, la segona que ha portat el feminisme a la lluita contra la violència i la segona com veu la societat al feminisme. A primer de tot, el més important era definir violència, perquè és un concepte que té molts continguts, es pot definir de diferents maneres. Hem començat treballant aquest punt i el primer que ha sortit sobre la taula és que és una acció. I com a acció és una opció que podem escollir o no. És a dir, contraposant-ho amb altres conceptes, com podria ser la força, que la força ho hem intentat definir com és una capacitat en contraposició a opció, és una capacitat que sorgeix de l'ésser humà per superar dificultats i que tenen tant els animals com les persones. Sí? Veig que tens l'ordinador, perdona. Ah, no, tranquil·la. Veig que funciona? Funciona, sí. És que no trobo la veu gaire bonica. Jo no. És una capacitat, no, que ens ajuda a superar les dificultats. I com a tal és una cosa que surt de dins i que es contraposa amb opció, que seria la violència. No? És la violència, l'hem entès, no l'hem arribat a definir com allò que sorgeix de la cultura, del context en el que ens trobem. És a dir, que és estructural i que té una voluntat clarament modificativa, que el que busca és modificar la voluntat o la llibertat de terceres persones. I també, aquest és un punt molt important, i és que al definir violència sempre es pensa en la violència física o potser en la psicològica, crits, que és la més fàcil d'identificar, però hi ha molts tipus de violència que no són agressives. No tens per què juntar violència amb agressivitat entenent com a ús de força física, sinó que hi ha violències que es troben molt amagades i que igualment provoquen un canvi en la mentalitat, en aquest cas treballant en altres de la violència contra les dones, en la mentalitat o en la forma d'actuar de les dones. I també hem parlat del conflicte, que el conflicte no té per què ser violència, el conflicte és quelcom allò més innat, pot tenir un conflicte contra un mateix, pots tenir un conflicte contra una tercera persona, però això no significa que tu vulguis modificar la forma de pensar d'aquesta tercera persona. No? I per tant hem intentat definir aquests conceptes per arribar a la conclusió de que violència és una activitat, que és una opció, que n'hi ha molts tipus, que no totes es veuen a primera vista i que si s'educa la societat es pot intentar arribar a altres opcions i en una última instància tant de bo a erradicar. No, llavors és aquest punt en el que hem dit, si la violència és una opció, ha preguntat una noia, hi ha altres opcions? No? I que quan va començar i per què va començar a exercir-se la violència i quan creieu que ja es pot començar a parlar de violència domèstica. En aquest punt no ens hem posat gaire d'acord perquè és molt difícil definir en quin moment va començar la violència, agafant un punt històric, perquè clar, hi ha hagut tants sistemes diferents que era molt difícil arribar a definir en quin punt va començar. El que sí que ens hem posat d'acord, tots i totes els que estàvem, eren dir que el sistema patriarcal sí que va comportar la violència en les persones que hi viuen, ja que el sistema patriarcal comporta una jerarquia i aquesta jerarquia comporta que una part de la societat tingui que sotmetre a l'altra part de la societat i per això s'utilitza la violència. I també s'ha arribat a la conclusió de que va ser per la idea o el concepte de propietat privada que es va fa milions d'anys que ja va començar a existir, que es va entendre també el cos de la dona, el propi cos, com part de la propietat privada de l'home i que aquest va ser un dels punts en el que va començar a perdre la seva esfera la dona i se la va començar a exercitar la violència sobre ella perquè es volia apropiar l'home tant del propi cos com de la capacitat reproductiva. És a dir, com que la dona era la persona que reprodueix, el poder controlar la dona, controlaves la reproducció.
Llavors també un punt molt important és que la violència contra la dona s'ha estructurat també des de la institució de la desigualtat, no? Que sorgeix en el primer moment en què s'institucionalitza la suposada superioritat d'una meitat de la població envers de l'altra. Llavors, un cop ja definit el context en el que volíem treballar, la segona part ha estat centrada en com lluiten les feministes o els moviments feministes contra la violència contra les dones. No? I en aquest punt, primer de tot, hem arribat a la conclusió de que s'han d'atacar per les dues bandes que té la violència. Per una, la violència afectiva, que és els maltractes tant psicològics com físics, tots els punts en els que la dona se sent en inferioritat i se la fa sentir que no pot escollir realment el seu camí, i això implica bàsicament treure-les de la soledat en la que es troben. I es realitza mitjançant accions d'acolliment, buscar un context on es sentin acompanyades, valuoses. També és molt important donar visibilitat a aquestes violències perquè se li pugui posar nom, i un cop se li posa nom a una cosa és molt més fàcil lluitar contra ell. Des del moment que no té nom no saps contra què anar, però quan ja ho defineixes, per la persona que ho pateix, és més fàcil primer ser conscient de que hi ha un problema, hi ha algú contra el que s'ha de lluitar, i també arribar a aconseguir mecanismes efectius contra aquesta agressió. També hem vist que és molt important que hi ha la banda, que seria com a més efectiva, i després també s'ha de lluitar contra la violència estructural. I en aquest punt s'ha de fer des de diferents àmbits. Un àmbit en el que ens hem remarcat molt és en el de l'educació, que tant des de petits se'ls ha d'educar en que la violència no és la solució, no és el mitjà, i altres formes. I en aquest punt sí que és veritat que a la nostra taula de treball hi havia bastantes persones que es dediquen a la docència i han explicat com en els últims temps estan veient que hi ha com una regressió a idees o formes de fer que semblaven superades en els últims anys. Doncs potser formes de control dels nois sobre les noies, o fins i tot elles mateixes, no saber definir el que és feminisme i en canvi entendre que és com una espècie de lluita contra els homes, quan no és una lluita contra els homes, sinó és defensar els drets i intentar, bueno, tots els drets que tenim trepitjats, intentar millorar i avançar. I en aquest punt també hem vist que és molt important tant l'educació com la lluita en les institucions. Per què? Perquè a les institucions es treballa o s'actua des d'un concepte d'igualtat que està molt equivocat, no? Que es dona la imatge com que tots hem d'actuar com a homes, que per poder tenir un espai en la vessant pública de la societat has d'adquirir característiques o aptituds que sempre han estat com a més relacionades amb els homes, no? Com a agressivitat, com a força, i que això l'únic que provoca és la invisibilitat de les dones com a tal. I en aquest punt d'invisibilitat també hem remarcat molt que s'ha de lluitar contra el sexisme en el llenguatge, que encara està molt extès. No, hi ha moltes professions, per exemple, en què encara una dona, per exemple, si és advocada, moltes vegades se li diu advocat. No? I quan tu et queixes et diuen que no, que és un advocat, que no ets una advocada. O amb milions d'enginyers, amb milions de coses. I en aquests punts, clar, l'únic que provoquen és que no sigui una invisibilitat de la dona i que encara tingui que lluitar molt més per aconseguir allò que és obvi que li pertany, com serà ser una dona que és metgessa o que és advocada o que és enginyera. I és per això que s'ha de lluitar per intentar una reprogramació total de la forma en què s'entenen els valors de la societat. No? I començant des d'algú tan obvi, que això, clar, es relaciona amb la idea d'on sorgeix la violència, que dèiem que era per el sentiment de propietat que tenia l'home sobre el cos de la dona, doncs s'ha de lluitar sobretot en un primer moment per reivindicar el dret al propi cos, ja que ara es pot entendre que està colonitzat, que les dones tenen el cos colonitzat, i llavors s'ha de lluitar per reivindicar aquest dret com a primer punt. I a partir d'allà doncs, ja començar a treballar en tots els àmbits de la societat. Després del tercer punt que hem treballat és com veu la societat el feminisme. No? I en aquesta idea, veient una mica com els moviments feministes podien ajudar en les diferents violències contra les dones, hem parlat sobretot, primer, que els moviments feministes treballen des de la idea de col·lectivitat, que això ho va dir Anna Arendt en el seu moment, no? Que el poder està en el col·lectiu
i els moviments feministes treballen des de la col·lectivitat. Llavors, és un moviment que és alternatiu, ja no només a l'hora de plantejar com si diguéssim l'acció bàsica del feminisme, sinó com a moviment social, és molt alternatiu i reclam, i és per això que el poder que està establert, com li fa por poder perdre la seva esfera de coercitivitat, l'intenta, com si diguéssim, tancar, com a deixar de banda. No, llavors, és per aquest motiu que és una alternativa que s'ha de tenir en compte, i en aquest punt també hem vist que era molt important començar a introduir els homes, a aproximar-los al feminisme, perquè com a moviment no s'han de veure exclosos, sinó que s'han d'integrar, primer treballar la dona, hem treballat entre les dones perquè ens coneixem i perquè podem arribar a fer grans coses, i després incluir els homes, perquè és obvi que si el que s'intenta és erradicar la violència, aquesta violència és exercida dels homes contra les dones, si no s'actua contra la manera de pensar dels homes, no es podrà treballar i l'acció no serà efectiva. I són aquests els punts que ens van. Moltes gràcies. Bé, ha estat una discussió rica. Ara intentarem donar paraules perquè les i els que heu intervingut amb els grups de treball pugueu també dir la vostra. Saber que tot el que dieu doncs està gravant-se i per tant després podem fer un recull de tot el que de les conclusions aquestes i que us les podem fer arribar a totes les que ens hàgiu deixat al correu electrònic. Doncs obro el torn de paraules a veure qui vol dir alguna cosa sobre els tres grups de treball, ho fem junts. Algú s'anima? Hi ha molta cosa, s'ha treballat molt. És que no sé si l'he entès bé o no, que ha dit el conflicte no és violència. Ho he entès bé o és que no ho he entès bé? I si és que és així, si m'ho podrien aclarir una mica, sisplau. Bé, no sé si ho voleu aclarir alguna de vosaltres, però... Sí, vale. No, lo que decíamos en el grupo de trabajo es que el conflicto es innato. A las relaciones humanas podemos tener conflictos dentro de las personas, entre grupos, entre países, ¿sí? Que los conflictos en todo caso son señal de diferentes intereses, gustos, proyectos, ¿no? Y de la diversidad en sí, ¿no? Y que se trata de ver cómo podemos resolver los conflictos. Es decir, concretamente en el ámbito de pareja, por ejemplo, bueno, pues ver si se puede hacer de una forma dialogada, negociada. Hoy cedo yo, mañana cedes tú, pasado no cede ninguno, ¿no? Porque a lo mejor no llegamos a un acuerdo, pero no mediante el uso de la fuerza, que sí que, o de la violencia, que sería la imposición de la voluntad de uno sobre otro, ¿no? ¿Algú més demana la paraula? Ha quedat tot superclar. Sí, a mi m'ha agradat el que heu dit de l'àmbit de la salut, no? De que no sigui sobretot una assistència a les dones només, sinó que realment empoderem a les dones quan estan en processos de violència. O sigui, és molt important que no posem una tirita a la violència, sinó que realment li donem eines a les dones per poder fer un nou projecte de vida per poder avançar, no? Perquè de vegades s'estendeix a que és més fàcil i llavors es perpetua, no? El sistema es va perpetuant i no erradicarem mai la violència, així, o sigui, si no es va el canvi de l'estructura, no? I quan es fa una línia així assistencial, que en aquests moments penso que hi ha bastanta tendència a tornar amb aquesta línia assistencial, és a dir, una senyora arriba als metges o allò on sigui, o a la justícia i es cura allò, no? Però no es cura perquè el que s'ha de fer és donar-li eines per poder fer una nova vida, perquè s'ha quedat
eliminada de lo que és la seva força, no? I per tant això penso que és molt important el que heu dit, no? A veure, el nostre grup de treball de l'àmbit sanitari, a veure, el que nosaltres hem estat parlant que un percentatge molt alt, és a dir, aproximadament un 30% de les pacients que arriben als centres sanitaris pateixen o han patit violència de gènere. Aleshores, aquestes dones arriben amb molts símptomes diferents i amb moltes demandes diferents. Clar, nosaltres està clar que tot no ho podem resoldre i que hi ha coses que potser ens toquen a nosaltres, que tots els temes més sanitaris, no? Més mèdics o psicològics, però després hi ha altres elements de la xarxa, no? Els juristes, els serveis socials, vull dir, hi ha altres elements que també han de fer la seva part de la feina i l'ideal és que puguem fer una feina coordinada amb xarxa en els diferents municipis, en els diferents barris, perquè cadascú faci la seva part. Clar, nosaltres el que hem volgut destacar sobretot és que clar, la majoria de dones van algun moment o altre als centres sanitaris i de fet els estudis que hem mirat, el 90% de les dones després d'haver rebut una agressió en algun moment van a algun centre sanitari. Què passa? Que moltes vegades passen desapercebudes perquè o elles no ho expliquen o ho expliquen i no se'ls atén o no se'ls fa cas. I el que nosaltres estem intentant des de la feina que estem fent és crear aquesta consciència, no? Que és una cosa que l'hem de preguntar, que l'hem de tenir en compte, que té que veure amb la vulnerabilitat d'aquestes dones de patir molts tipus de trastorns i que és un espai que pot ser acollidor, que és un espai que és públic i que per tant pot anar-hi qualsevol persona, que no està estigmatitzat com anar, per exemple, a un centre especial d'atenció a la dona, que potser costa més, al metge o a la infermera de zona hi va tothom, per un gran constipat o per una diabetis o per un tema de gènere, també pots anar, no? Aleshores ens sembla que estem en un lloc privilegiat per atendre aquestes dones, perquè estem en un lloc on venen ja d'una manera normalitzada, no les hem d'anar a buscar, no tenim un cartell a la porta que digui això és un centre especialitzat, no? Sinó que és un centre per tothom. Per tant, si nosaltres estem, algú deia, no? En el grup, amb les ulleres posades, veurem moltes coses i l'únic que hem de fer d'entrada és crear un ambient acollidor perquè aquelles dones ens expliquin què està passant. Perquè el que està passant ens interessa, perquè té que veure amb la seva salut. No ens interessa per curiositat, ens interessa perquè té que veure amb els símptomes que presenten. I per tant, per resoldre els símptomes, hem d'anar esbrinar la causa, perquè si només tractem el símptoma i no solucionem la causa, el símptoma no se soluciona. I això és el que ens passa, no? Tens pacients que es cronifiquen, que se'ls fan moltes proves mèdiques i mai s'arriba a cap conclusió i al final diuen, bueno, això és idiopàtic, no? Que vol dir que no sabem d'on ve. Bueno, l'idiopàtic és molt divertit perquè vol dir, bueno, potser pots esbrinar si és un tema d'estrès cronificat, si és un tema de violència, en definitiva. Aleshores, com que nosaltres la nostra realitat ens ha portat aquí, doncs ens hem anat formant amb això. No és que d'entrada diguéssim, és que jo vull dedicar-me a això. No, nosaltres som professionals d'un centre sanitari com qualsevol altre que ens hem anat trobant que era important que tinguéssim en compte això. I des del moment que ho teníem en compte, detectem molt més, trobem molts més casos i ajudem més a la gent. El que estem reivindicant és formació per tothom perquè el volum de gent és molt gran, no? I fins i tot l'OMS ha publicat recentment un estudi, ara al juny d'aquest any, dient això, que arreu del món un 35% de les dones pateixen o han patit violència i per tant a nivell sanitari podem parlar d'epidèmia, perquè és un problema de salut pública i té unes proporcions epidèmiques. Doncs, bueno, igual com fem la campanya de la grip, per evitar l'epidèmia de la grip, doncs hem de fer la campanya per prevenir doncs, totes aquestes seqüeles que provoca la violència. Gracias, muy interesante lo que has dicho. No, yo quería decir, a tenor de esto que comentabas del empoderamiento, bueno, yo tomé contacto con el feminismo a los 23 años, porque tuve la oportunidad de estar trabajando en Centroamérica con un grupo de mujeres feministas, no tenía ni idea de lo que era el feminismo, y realmente para mí fue súper iluminador, ¿no? Entonces, me encantó, me puse a leer, ¿no? A ponerme al día de estos temas, a informarme a ver de qué era todo eso y demás. Y tiempo después, bueno, tuve una relación con una persona y una vez ya dejada esa relación y demás, me di cuenta de todas las violencias que había transigido
creyéndome yo tan feminista y tan leída y tan, ¿no? Desde entonces, ¿qué me hizo pensar esto, no? Pues que aparte en el feminismo, ¿no?, y en la vivencia feminista, aparte de toda la parte más académica, ¿no?, más que es básica, ¿no?, también es importante leer muchas maestras, ¿no?, que tenemos a lo largo de la historia feministas que se nos han ocultado y que hay que saber lo que decían y todo lo que han hecho, ¿no?, porque es un aprendizaje para nosotras y un ejemplo. Pero aparte de eso, es necesario que las mujeres bajemos todas esas violencias a nuestra experiencia subjetiva. ¿Qué quiere decir eso, no? Que es para mí, a mi manera de verlo, lo más difícil, ¿no? ¿Qué violencia recibo yo en el día a día, no? ¿Qué pasa en mi vida, no? ¿Qué me está haciendo vulnerable en el marco de mi pareja, ¿no?, de mis relaciones con otras personas, en el marco social, ¿no? ¿Qué me está afectando? Incluso hablábamos con la compañera, ¿no?, de que esto es lo más difícil, ¿no? Y salía también en el taller de antes, ¿no?, que es mucho más fácil decir, no, yo no soy maltratada, ¿eh?, a mí es que no me pegan, entonces yo no soy una mujer maltratada. No, es que vivimos en una sociedad desigual, ¿vale? Vivimos en una sociedad patriarcal en la que hay una jerarquía, ¿no?, y nosotras como grupo social formamos parte del grupo que está abajo, ¿no? Entonces, desde ese punto de vista, todas somos mujeres que sufrimos violencias, ¿vale? Entonces, el reconocerte esto y el reconocerte también incluso que nosotras también podemos ser agresoras, ¿no?, es lo más complicado. Y bueno, lo he comentado antes también en el grupo que estábamos trabajando, es algo que me hace mucha ilusión. Llevo muchos años dando vueltas a este tema. Yo soy comunicadora y soy coach y tenía muchas ganas de hacer un proyecto de trabajo personal, ¿no?, de crecimiento personal, de toma de la conciencia subjetiva de cada mujer, desde un enfoque de género. Entonces, he desarrollado un proyecto de empoderamiento de mujeres que trabaja precisamente estos dos ámbitos, ¿no?, la prevención de violencias mediante talleres, desde el coaching, que es lo que aporta esta vivencia, ¿no? No es una formación en la que yo te vaya a contar esto es así, esto es asado, sino tú bajas todo eso que estamos hablando a tu experiencia subjetiva y te preguntas qué te está pasando a ti y cómo puedes hacer estrategias de resiliencia en tu vida desde ahí, ¿vale?, para reducir esa vulnerabilidad. Y una segunda parte de talleres, mucho más enfoco directamente a poner la mirada en nosotras, que creo que es algo de lo que esta sociedad nos ha quitado, ¿no? Siempre se nos educa para mirar hacia afuera, para complacer hacia afuera, para hacer la vida más fácil al de fuera. No es que eso sea feo, es maravilloso, pero se nos olvida dar la vuelta a esa mirada y mirarnos a nosotras, ¿no? Entonces, bueno, solamente quería informar que estoy en ese trabajo. Si cualquiera quisiera información, tengo aquí las tarjetas y animar a que sigamos trabajando en esta línea. ¿Alguna altra paraula? Sí. Tu vols dir una cosa? Primer ella? Vale. Perdona, que no em volia colar, eh? No. Només volia fer un apunt a la reflexió del que preguntava la companya sobre el conflicte. Jo estava a la taula sobre socialització i coeducació i jo sí, estic totalment d'acord amb el que deia l'altra companya, que el conflicte no té per què ser violència. Sí que hi ha alguns conflictes que si no resolen bé, per mi són violència, no? I és una cosa de la que jo he comentat abans, però volia compartir amb tothom, que era precisament petits conflictes d'exclusió a vegades que succeeixen, sobretot en l'àmbit educatiu, entre nenes i nens molt petits, sobretot doncs, 2-3 anys, per exemple, que crec que si no es treballen pel professorat, perquè precisament al no haver-hi un cop sembla que no hi hagi conflicte, però són conflictes que si no es treballen acaben reforçant unes identitats doncs, en la qual un assumeix que mai podrà jugar amb no sé què, per tant, va produint o elaborant una identitat més vinculada amb la submissió o amb la resignació, de manera que bueno, el fet que no hi hagi un cop no vol dir que no hi hagi conflicte i en aquest cas per mi el conflicte és violència. Simplement era un apunt. Bé, no sé el que volia dir la companya abans, però aquests petits conflictes ja no són petits conflictes. Jo penso que ja són violència. Ella volia dir que no és el mateix un conflicte que una violència, perquè la violència és això repetitiu, etc. O sigui, que jo he entès del que deia ella, de que precisament això que tu dius tu ja és violència, o sigui, però que el conflicte és doncs, bueno, que la gent podem discutir, oi? Vull dir, perquè és que de vegades llavors es confon el que violència no és tot,
sinó que de vegades pots discutir amb la gent, no? Però vull dir que s'ha de diferenciar en aquest sentit, suposo que ho deies tu, no? Vull dir, però que sí que les violències que hi ha a partir, nosaltres anem a fer tallers amb nois i noies de 13 i 14 anys i comencen a haver-hi ja unes relacions doncs, molt abusives i molt de violència, no? Perquè això, o que no et deixin jugar al pati de l'escola també és una violència, no? El que tu vols. Jo aprofito ja que avui estic aquí i parlant de, bueno, del tema de l'empoderament de les dones i el treball de la subjectivitat de la dona, no? com a individu, no? Com a persona amb els seus drets, amb les seves obligacions com qualsevol ciutadà o ciutadana. Jo no sé si aquí hi haurà algú en l'àmbit educatiu, però jo vull fer una queixa, reivindicació. Jo he estudiat psicologia a la UB i de tots els autors, tots els autors que he estudiat han sigut homes. Vale? Durant els 4 anys de la carrera, mai, excepte potser Anna Freud, però per ser filla de Sigmund Freud, no he sentit el nom de cap psicòloga. Vale? I jo crec que en l'àmbit acadèmic, institucional, universitari, hi ha una visió molt androcèntrica, i sobretot a nivell científic i d'investigació, ja vamos, ni te cuento, que ara estic començant amb l'investigació. I m'agradaria fer una crida a que en les diferents disciplines, ja siguin humanitats, ciències, lletres, es doni un paper més important a la dona, perquè hi ha hagut dones molt importants al llarg de la història que fins i tot han fet treballs i han publicat amb nom d'home, han tingut que vestir-se d'homes, els han fet la feina als seus propis marits, i crec que això seria molt positiu per les pròpies dones que estudiem, per tenir unes referents i donar-nos més autoestima i alimentar la nostra subjectivitat i identitat com a dones. I dir, bueno, si Freud ha pogut, perquè jo no puc, saps, com a dona? Era una reivindicació. Ja està, gràcies. Puc parlar jo? Sí. Jo, respecte a l'àmbit sanitari, que heu parlat d'eines, de sobre la violència que hi ha a les dones, també m'agradaria que es tingués en compte que moltes vegades els homes també necessiten eines, perquè jo no crec que tots els homes que maltracten a les seves dones els hi agrada fer això i són conscients del que els hi passa. I crec que des de l'àmbit sanitari hi ha una violència, un victimisme en la dona que ha de ser cuidada i ha de ser protegida, però hem parlat en el nostre taller, el de coeducació i sociabilització, que de treballar l'enfortiment personal de les persones des de ben petits perquè es pugui evitar aquesta violència, tant ja de gènere com els homes com les dones, perquè tant s'ha comentat abans la violència que hi ha respecte als homes, moltes dones que en tenen violència. I també ha parlat una altra companya d'algun tema molt interessant, que és que hi ha dos tipus d'home, o el machorro o el calzonazos. Llavors, quin tipus d'home és el que volem o quin tipus d'home és el que l'igualitari? Llavors, no sé, estic d'acord amb que s'ha d'ajudar la dona, s'ha de fer eines per la dona, però ens estem oblidant de les dues parts, perquè en la violència de gènere també actuen els homes. Llavors, només mirem la part de la dona, l'ajudem i tot, però aquell home que ha fet violència en una dona, la dona la protegim, la separem, l'ajudem, i l'home se'n va en una altra família i torna a fer el mateix. Llavors, estem pal·liant el símptoma o l'origen del problema? Perquè jo veig que estem fent igual que els medicaments. Et fa mal al cap, et dono ibuprofeno i se't passa el mal de cap. Però d'on ve aquest mal de cap? Llavors no veig que solucionem les coses, sinó que estem posant una tirita i anem d'una altra cosa a una altra. No sé, no. Estic confosa. Bé, jo crec que estem donant passos perquè no passi tot això que dius. Oi? Per exemple, a la plataforma hi han tres grups d'homes que estan intentant canviar això. Fins i tot ara hi ha un nou grup
que no sé si vindrà, espero que sí, el divendres a la tarda, que hi ha, el divendres a la tarda hi ha una taula que precisament es diu què guanyen els homes amb la igualtat de les dones. No? I és clar que s'ha de treballar, i quan anem als instituts treballem precisament doncs, això, la nova manera de poder-se comportar, que no siguis ni un calçonat, ni un violent. No? És a dir, que la passió i l'atracció entre una parella pot ser tan passió sense violència i amb molt de respecte, segur que és millor. No? Aleshores, bueno, potser hi ha algú que vulgui contestar això, tu, oi? Que deies? Vale. Ah, vale. Després parles tu. No, que jo penso que, a veure, que un home amb una certa edat no crec que se senti culpable per pagar una dona. Les companyes que ens han donat la conferència ens han dit que hi ha una associació també, que els homes poden anar-hi voluntàriament, però que és molt difícil canviar un caràcter. Si ja et costa a vegades canviar petites coses que no t'agraden de la teva parella, imagina el que és canviar una cosa que per ell és normal el que fa. Per ell no és que sigui l'apego, oi, pobreta, no, perquè la tornes a pagar. O sigui, arrepentit no estàs. Oi, que no crec que la dona vagi de víctima quan està el millor patint. Per si l'home acaba pagant els seus fills, o perquè amb ella el pròxim dia que la pegui, no és que la pegui, és que potser la mata. O sigui, que jo victimisme no crec que la dona en tingui cap, tot el contrari. Bones. Jo, bueno, defensaré ara, o no, com a home parlaré dels homes que volen eliminar la violència de gènere. El nostre taller de socialització i educació hem estat parlant dels tipus d'home. N'hem vist un que era la masculinitat tradicional, no? O hegemònica, i la masculinitat alternativa. I dins de l'hegemònica trobem la dominant, que és la que utilitza la violència, o el macho, que s'està dient, i l'oprimida, que seria el calzonazos. Vale, que l'oprimida actua com a còmplice, sense vulgueu o vulguent-ho, de la masculinitat dominant, diguéssim. Però el que nosaltres busquem és una masculinitat alternativa, una masculinitat dialogant, que sorgeix contràriament a aquesta masculinitat que utilitza la violència, o que no l'utilitza, però que no la potenci tampoc, però que la deixa aquí estigo. Llavors nosaltres sortim com un col·lectiu d'homes que busquem la solidaritat, el diàleg i la igualtat. D'acord, entre homes i dones o entre la parella. I llavors, el problema és que el que hem parlat del llenguatge de l'ètica i del desig és que no s'està aportant desig en aquests homes que estem sorgint com igualitaris, sinó que la nostra societat dona desig a la masculinitat tradicional, i aquest és un problema. Llavors, direm que la violència de gènere s'està perpetuant no només pels homes que són violents, sinó perquè els altres estem permetent que això continuï passant. Llavors és un canvi que s'ha de produir. No, sí, només reafirmar això, que precisament aquest tercer model de la nova masculinitat, que a més és alternativa perquè és igualitària, perquè rebutja la violència i perquè també és la que és atractiva, on hi ha l'excitació, el desig, etc. Llavors això és el transformador, és el que d'alguna forma és l'alternativa que s'està definint per acabar amb les relacions, és a dir, que les dones decidim tenir relacions amb aquestes persones. No? Ara ja hem d'anar acabant. Només. Bueno, jo volia dir que, a veure, la violència de gènere la pateix la dona. Ella és la que té el factor de risc de violència de gènere, perquè amb ella és el que això deriva en somatitzar malalties físiques, en tenir malalties psicològiques, en aïllar-se de la societat, en quedar en una situació molt vulnerable, en perdre l'autodefensa, en no tenir capacitat de reacció. La dona es troba en tota aquesta situació. El maltractador tot això no ho pateix. No té res que veure. Després la magnitud de les dones maltractades és, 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 és,
és enorme, no? Com deia la Roser, és, a nivell mundial és d'un 35%, 30% en la parella, i Europa era un 27%, vull dir que la magnitud és enorme. Però la situació de vulnerabilitat en què queda la dona maltractada no és ni molt menys la situació de en què està l'home. Sí que és veritat que potser podem dir que, com el problema és de model de societat, no és que l'home estigui malalt o que sigui una... que sigui, pot ser que sigui ell mateix potser víctima d'aquesta, de complir, no?, amb el paper que se li assigna també amb la societat, no?, de que ha de ser fort, no pot plorar, ha de ser el dominant, el que té el poder. Potser en aquest sentit podríem dir que potser és una víctima, no?, però que ja li està bé de moment perquè no canvia i ell té el poder per canviar-ho, perquè en el món qui domina és l'home. I si no ho canvia, doncs potser no és tanta víctima. Vull dir que això també podria discutir-se. Bé, si us sembla, ho podem deixar aquí.